l'emoció és com... penso que està sempre, és un batec que està allà, a vegades està adormit i a vegades s'emociona i es fa més present, però sempre està allà. T'arriben i t'envaeixen, no et donen permís. A vegades, quan estàs en un altre estat, o sigui, jo mateix abans, passava tot més pel filtre del cap, i ara no, ara el cap queda allà arraconat, fa temps que t'ha arraconat, i és tot pel cor, tot pel cor. Whenever I wake up, try and take the shape of turning to the whole wide world. Jo ara, perquè ja soc gran, però quan era jove, per exemple, els diumenges al matí agafava el vespino i la motxilla i m'anava cap a aquestes contrades del Cabrerès, i quan em trobava en ple bosc, envoltat d'arbres, sentint aquella pau, aquella tranquil·litat, a vegades em trobava tan feliç que m'emocionava, inclús a vegades em queien unes llàgrimes. Anem tots de vol i tots amb el cap posat en l'agenda, en els horaris, el rellotge i tal. I vas a tope, però arriba un segon que no sé, sense voler, toques la panxa i és arribar a un punt de meditació gairebé. És un punt de silenci interior i de percepció total. Aquí els sentiments i les sensacions és quan afloren més pures, per dir-ho d'alguna manera. L'únic que has de racionalitzar és què és allò que em fa sentir tan bé o què és allò que fa que jo tingui molts moments d'emocions positives que em fan sentir més viu i més feliç. Aleshores, quan ho detectes, intenta-ho agafar i que duri el màxim possible. A mi, doncs, m'agrada explicar acudits per veure la gent com riuen, perquè, per desgràcia, avui la gent està tan estressada i està tan preocupada per pagar la hipoteca que la gent avui no riu. I el riure és molt sa. L'emoció neix de la fragilitat de l'ésser humà, per mi, i des d'aquesta fragilitat és on ets sensible de qualsevol cosa, no? Tant sigui odi com sigui amor, però sempre és fràgil, sempre ve d'un lloc fràgil. És un estat d'enamorament total, és sentir l'amor contínuament, en tota mena de moments. O sigui, tant si estàs bé, si estàs malament, si estàs content, si estàs trist, és sempre dir, oh, que fantàstic, no?